Demanem que el Govern de la Generalitat posi en marxa un pla de rescat social que, entre d'altres qüestions, garanteixi serveis públics gratuïts i universals, alimentació i habitatges adequats pel conjunt de la societat i que, sense més dilació ni excuses, desenvolupi l'aplicació integral de la renda garantida de ciutadania. També coincidim amb l'aplicació immediata de l'acord d'emergència climàtica, amb un calendari i les mesures concretes necessàries per reduir el més ràpidament possible a zero les emissions netes de gasos d'efecte hivernacle. Així mateix, bona part de les treballadores i els treballadors patim pel pagament del nostre habitatge. Les entitats socials implicades alerten que és la principal causa de pobresa i exclusió social actualment. És per això que les organitzacions convocants avui, la CSC i la IAC, considerem que cal recuperar la dació en pagament que reclama el Parlament de Catalunya per unanimitat. Petició, però, que ha estat tombada per l'Estat espanyol diverses vegades. En matèria de serveis públics, amb dos sindicats, reclamem al Govern de la Generalitat un pla de recuperació d'aquelles retallades, d'aquells serveis que han estat externalitzats i privatitzats indiscriminadament, així com la retirada immediata de la llei de contractes de serveis a les persones. Recordem que aquest dissabte hi ha una manifestació convocada a les 17 hores des de la seu d'Economia. Sobre els drets laborals, socials i humans de les persones nouvingudes, els sindicats recordem que Catalunya és un país d'acollida i no volem que les persones nouvingudes siguin ciutadania de segona, impedint que accedeixin amb igualtat a unes millors condicions de treball i vida. Els sindicats aquí convocants també volem mostrar la nostra solidaritat al poble kurd per la massacre que pateix una vegada més i la nostra solidaritat també amb l'Equador. La Intersindicals CSC i la IAC exigim que aquestes demandes siguin abordades de manera urgent. Per aquest motiu fem una crida a les treballadores i als treballadors, però també al conjunt de la societat catalana, a lluitar per a recuperar els drets i les llibertats. Sí, comissions i UGT no s'han posat en contacte amb nosaltres per negociar la vaga, però sí, com deia el company, entenem que els comitès d'empresa miraran de negociar serveis mínims i de veure quina adhesió a la vaga fan. Nosaltres esperem que la vaga tingui un fort seguiment en el sector d'educació, com els docents, el personal docent i també el personal administratiu ha mostrat en les darreres vagues una participació activa en elles i per tant esperem que aquesta no sigui una excepció. Hi haurà una vaga general. Nosaltres pensem que totes les nostres demandes ja fa molts anys que estan ofegant a la població i que, per tant, entenem que sí que hi haurà realment una aturada significativa en el teixit productiu de Catalunya. Convocatòries a les 17 hores a Passeig de Gràcia Diagonal, a Jardiners de Gràcia, i baixa tot Passeig de Gràcia fins a Gran Via, on hi haurà l'acte per acabar.